Trabajo, comida, papeles, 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 papeles. El que ens demostra és que donar resposta a aquesta situació és una qüestió de voluntat política, i nosaltres l'hem expressat aquesta tarda, la nostra voluntat, la d'obrir fronteres perquè volem acollir. La jornada d'avui no acaba aquí. Aquesta jornada continuarà fins demà. S'iniciarà una acampada d'aquelles persones que hagin vingut preparades i s'hi vulguin sumar. Avui hem acabat amb aquesta mobilització al carrer, amb aquesta manifestació, que portem ja una setmana fent tot de xerrades, fent tot d'accions arreu del territori. També va haver una concentració i una manifestació amb motiu del tancament del CIE, però estem reivindicant que no es torni a obrir el CIE de la Zona Franca, i hi ha hagut moltes altres manifestacions, moltes altres actes, reivindicant doncs, el paper de la ciutadania davant d'aquest desastre humanitari, per tal de que s'obrin les fronteres i que mostrar la voluntat d'acollir. Se'ls obliga a quedar exposats al negoci impune del tràfic de persones, a les fronteres militaritzades, subcontractades a règims opressors, i a arriscar la seva vida constantment. Ellos deciden quién vive y quién muere, aunque en los medios mienten. Dicen que los responsables de estas muertes somos nosotros mismos y nuestra familia por mandarnos. Los señores de la muerte invaden nuestros pueblos, sacan toda nuestra riqueza, generan guerras, imponen gobiernos que controlan tanto Europa como las coloniales. Esto obliga a miles de personas a salir de sus casas, para salir de la violencia que nos dejaron, para salir de la pobreza que nos dejaron y para salir de la condena de muerte que nos dejaron. És una crisi que té uns responsables i el que tenim previst fer és continuar fent el que ja portem mesos fent, doncs denunciar la responsabilitat dels estats davant d'aquestes morts, més de 36.000 des de l'any 2000, 2.850 al llarg d'aquest any, des de començat el 2016, i per tant continuem fent aquesta tasca de sensibilització, perquè la ciutadania ho conegui, de mobilització, de treure la gent al carrer, i també d'incidència política, per tal de transformar el marc legal que permet que actualment hi hagi persones que moren a la Mediterrània, perquè no es donen vies alternatives, no? Les vies legals i segures. És simplement una qüestió de voluntat política fer-ho. Thank you.